Això és molt difícil de respondre, aquesta pregunta, perquè no és de 0 a 100, sinó que és un procés molt lent el fet d'arribar a un camí internacional. Llavors tu, a la teva carrera, a la teva trajectòria, des d'aquest jove fins que vas evolucionant, hi ha una sèrie de factors i una sèrie de decisions que et porten fins a aquest camí internacional. Llavors aquest camí internacional no és fàcil perquè has de prendre decisions i tallar amb coses que et poden semblar molt fermes en aquell moment, com treballar en una galeria de Barcelona, que pot ser molt bona galeria, però que aquesta galeria, per exemple, és un exemple, pots viure de l'art dins aquesta galeria, però et quedaràs com a artista a aquesta galeria. Llavors, el que s'ha de fer és trencar amb això, creure en el teu projecte i tirar endavant això i tallar amb coses que et poden semblar fermes. Llavors aquestes decisions faran que tu o qui sigui arribi al camí internacional. No és un camí fàcil, ja que jo sempre dic que d'artistes n'hi ha molts, hi ha molts artistes, però artistes amb... Dic, artistes n'hi ha molts, però artistes amb la capacitat de tirar un projecte endavant no n'hi ha tants. Llavors aquí està la clau, has de ser bo i saber tirar el teu projecte i prendre decisions per tirar-lo endavant.